A la Gallera, en Alzira, el grup de teatre Rialles del CEAM d'esta ciutat han realitzat una activitat cultural per a les mestresses de casa. Pues estem fent un programeta que tenim nosaltres del CEAM. Nosaltres som un grup que s'anomenen Les Rialles. Per això fem riure la gent, perquè s'anomenen Les Rialles. Entonces, com jo sóc de les ames de casa, la presidenta, com tu has dit, pues resulta que hem pensat de vindre a alegrar a les ames i després fem una picaeta i tots contents. Alegria i més alegria, que és el que fa falta. Baix com un vals, per exemple, és el que s'ha pogut veure i del que han gaudit les mestresses de casa. Pues en el Gran Teatre, si te digo, allí sí que mos lluïm, perquè sí, claro, està limitat el puesto. Però bé, estupendo, maravillós. I després de les actuacions tocava gaudir d'un bon berenar valencià. Pues hem preparat bocadillos variats, coques de variades també, de salaetes primer i després les dolces, de pisto i de espinacs, després papes, olives, cacauet, sidra per al dolç, perquè hem comprat també tortetes dolces, i salaet per a beber, pues a vi no, perquè ja tenim la sidra i no queremos abusar. Tenemos que conducir algunes. Diferents actuacions al llarg de la vesprada que han fet que el públic gaudirà d'allò més. Cinc, avui ne fem cinc. Cinc, sí, ara estan els companys ja actuant. No he sentit que se riguen. S'han preparat molt bé per a poder fer un bon espectacle. Bueno, la veritat és que ja porten un munt d'anys este grupo tan chulo de teatro, pero yo verdaderamente estoy dos días. Y entonces en dos días han tenido que ensayar molt. Pero bueno, al final, pues així creguem que així prou bé. Són un grup de persones que gaudixen fent teatre i riure a les persones. Ai, lo que fem, lo que puguem, perquè també ja som majorets i la memòria ja comença a fallar, però bueno. I és que les persones si veuen la vida de forma positiva i amb rises, sempre és millor.